4 més. No, jo només, així com m'he despedit dels meus associats, crec que també és el meu deure despedir-me, per dir-ho de qualque manera, de la classe política, per dir-ho de qualque manera, i com no, també, dels periodistes que avui sou aquí a cobrir aquest acte. Jo només vull dir una cosa, el més important que ha tingut l'associació hotelera durant aquests 8 anys ha estat, considero, que han demostrat que som apolítics, que han de fer feina en soc qui governa. Si ara toca governar el PSOE, doncs farem feina en soc PSOE. Quan toqui governar el PP, han fet feina en soc PP. És una cosa que espero que continuï, perquè això demostra que nosaltres no podem jugar a ser polític, sinó que nosaltres hem de simplement ser un grup en el qual volem ajudar a les qui governen. Donar les gràcies a tots els partits polítics, a tots, i també, perquè no dir-ho ara, inclús els qui no hi són, avui, que han estat altres legislatures dins l'Ajuntament, donar-vos gràcies a tots per la vostra col·laboració. No vos vegeu mai com una busca dins un ull. Ara vos ho dic que eres polític. Mireu-vos com que volem ajuda-vos, com que volem fer feina plegats per aquest municipi, perquè el bé del municipi és el nostre bé i és el bé del ciutadà. No confongueu mai, no interpreteu mai, com moltes vegades vos passa, que som una busca dins un ull. Al contrari, crec que vos hem demostrat que volem fer feina pel poble i per tot el poble i indistintament per nostres negocis, per suposat, som empresaris. O sigui, si nosaltres no guanyem tot més, difícilment crearem empleo. No hem d'enterrar ja el tema que som ONGs, no. Tenim negocis per guanyar dos més. Així de clar. I dit això, David, con dos cojones. Vamos a la...